buscava l'aprovació de la professió, del públic, del meu pare, la meva pròpia, no? I això passa perquè t'ho reconeixin des de fora, perquè reconèixer-t'ho tu des de dintre és molt més complicat, has de fer molta més teràpia, no? Ja els tenim tots. Ja està. Vinga, va. Comencem. Vinga, va. Alba, arranca't. Bé, sabem que veu estar a la gala dels Gaudí. Primer de tot, volíem saber com va anar, com esteu, si hi ha alguna cosa que tingueu ganes de comentar. No ens deixaran sortir a fumar? Tota la resta va anar molt bé. Molt bé. Enviem aquí la petició a l'acadèmia, amb una mica de flexibilitat. Sí. Veu anar a la postfesta després? Jo no. Jo sí que hi vaig anar, vaig dir que aniria només a saludar i em vaig acabar en 2 hores, ah, bueno, que és el que faig sempre. Ets de les nostres. No sé marxar. Ets de les nostres. Per la gent que ens escolta, sí, ens podríeu explicar una miqueta com funciona una acadèmia de cine? Com funciona els premis? Rotllo, qui conforma una acadèmia o com funciona el procés de selecció? Doncs és curiós perquè moltes vegades pensa que hi ha un jurat. Sí. El jurat ha donat el premi i el jurat en realitat són tots els acadèmics i acadèmiques que voten, que són, en el cas del cinema català, 300 i pico, que et passen un link, tu votes, no? I després ja crec que això va en principi, va un notari i a sobre trencat arriba a la... En principi. Algú posa el nom en el sobre. Hi ha una persona que ho sap, almenys. Llavors, no sé si hi ha filtracions abans, però se suposa que no. I tothom pot ser acadèmic? Només si has tingut una pel·lícula nominada o formes part de... Jo crec que com a actor crec que has d'haver fet... Tens que tenir com uns credencials de que ets actor, diguéssim, que ser actor és com... Bueno, ahir va quedar comprovat que els 6 dies corrents van acabar guanyant els 2 premis que en els que estaven nominats. Però crec que sí que hi ha com un... Que has d'haver demostrat que has fet tantes pel·lícules o alguna cosa així, crec. Sí, crec que són 3 o 2. No tinc ni idea. Quan va estar aquí la Betsy Turnet, com recordo que fora càmeres, ella em va estar explicant que ella és acadèmica i que ella es pren molt en sèrio el fet de ser acadèmica. Com que hi ha moltes pel·lícules i ella, quan surten les candidates, posa un calendari i intenta veure totes les pel·lis que pugui. I ella deia, és que clar, això pràcticament ningú fa, és que és impossible, o sigui, és molt difícil veure-ho tot. Clar, és que tu has de confiar que aquests 300 acadèmics es mirin totes les pel·lícules amb la mateixa intenció, sense tenir amics, companys, no sé què, que òbviament la part subjectiva pot ser-hi allà, clar, és complicat. Moltes sou acadèmics? Sí. Jo no. I com, és real com que els acadèmics miren el gran volum de totes les pel·lícules, al final a vegades voten gent que coneixes, pel·lis que es visiten agradat... No és real, perquè és impossible. És impossible. Clar, a la segona fase, on ja votes el guanyador, és molt més fàcil perquè t'has de veure 4 pel·lis per categoria, llavors jo sí que intento no votar si no les he vist. La veritat és que aquest any està tan liada que algunes m'he deixat. Però en la fase de preselecció és impossible, és que potser hi ha 1.000 pel·lícules, no ho pots fer. No tens temps físic. Molaria molt, tenir temps, però no pots. Molaria molt, seria molt guai tenir temps. És la diferència entre un certamen de cine com, jo què sé, com un festival, com Sant Sebastià, o Cannes, Locarno, és igual, no sé. No? Que sí que hi ha un jurat específic que es mira, està allà, va a veure les pel·lícules en sales de cine, fan després dels visionats... queden, parlen... Per mi hi ha una cosa molt antinatural de la competició entre pel·lícules. Que és com, tu pots dir, no?, si en un esport, no?, si algú ha saltat més alt o més baix, però una pel·li, quina pel·li és millor que una altra? És que és molt subjectiu, és que és el que deia Enric, és ultrasubjectiu. I és una mica injust perquè saps que hi ha moltes pel·lícules que es queden fora. Jo, per exemple, als Goya em va semblar superfort que es quedessin fora pel·lis com 6 dies corrents o que es quedés fora... Espíritu Sagrado. I s'han quedat fora, doncs, perquè hi ha una subjectivitat, no? I no sé, hem de comprar la convenció d'alguna manera, però saber que és una convenció i explicar al públic també que és una convenció. Clar, això és el que no s'explica. Clar, que això s'explica poc. Ara ens agradaria citar-vos a vosaltres mateixos. Que yo he gozado de decir, yo he podido hacer esta película porque he gozado de ciertos privilegios en mi vida, privilegios que alguien como Libertad, como podría ser Libertad, no ha tenido, y pienso que ojalá en el futuro sean las libertades de este mundo que puedan hacer sus propias películas desde su propio punto de vista y que el cine no deje de estar tan a menudo solo a manos de los más privilegiados. Muchas gracias, bona nit. Quina veu més trencadeta, emocionadeta de la Clara, eh? Sí. Nervis. Donen ganes d'abraçar-te. Era el discurs de la Clara, Roquet, al guanyar el Goya a la millor direcció novell per Libertad. I ara també ens agradaria citar una entrevista que l'Enric va donar al Confidencial
crec que és de l'any passat l'entrevista, sí, on ell deia que el otro día los premios Gaudí estaban a petar de mujeres nominadas. Más mujeres nominadas que hombres, y es un gusto. Tengo la tira de amigas que no paran de escribir guiones y de hacer películas con presupuestos pequeños. Te das cuenta de que ahora, cuando estamos viviendo el peor momento de financiación del cine en Cataluña, se ruedan muchas cosas hechas por mujeres y de poco presupuesto. Y citabas a directoras como Elena Martín, Irene Moray, Claudia Costafreda, Carla Simón, Marc Oll, Andrea Trapat, Laura Mañá... I us preguntem, creieu que han d'existir les quotes? Que abans de que contesteu, m'agradaria, Iñaki, que expliquéssim a què ens referim amb quotes, perquè potser hi ha gent que ens està escoltant i sí, va una mica perduda. Vale, mira, un exemple, vale? Els Oscars, als Estats Units, aplica sí, quotes per totes les produccions que vulguin participar a la categoria millor pel·lícula. I han de complir dos dels quatre estàndards que proposa l'acadèmia, que pretenen regular la presència de grups racialitzats, col·lectiu LGTBIQ+, dones, persones amb diversitat funcional, tant en les trames com davant i darrere de les càmeres. Vale. Per exemple, jo què sé, en aquest context... tu, Enric, potser no haguessis pogut fer el paper de Vida Perfecta, o potser sí, si la pel·lícula hagués complert altres estàndards, però... En el que l'Enric interpretava una persona amb diversitat funcional. Sí, això, exacte. I potser s'hagués qüestionat molt que ho haguessis fet. Les quotes creieu que han d'existir o castren la llibertat creativa? Jo crec que és un tema molt, molt complicat. Molt, molt. Sobretot perquè les quotes, en molts casos sí que hi han de ser. Hi han de ser perquè avui en dia encara es fan falta. Trobo que falten diners. Sobretot falten diners, perquè hi hagi diversitat fa falta diners i perquè al final els diners els controlen uns i bla, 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 bla. Jo també haig de dir, ahir es van veure molta diversitat en els Premis Gaudí, però també haig de dir que, per exemple, l'altre dia parlant amb l'Agustí, Villaronga, també vaig veure que a l'Agustí li costa molt aixecar una pel·lícula. Mm-hmm. I també me'n recordo que hi va haver una polèmica sobre que l'Agustí, no, dels dinosaures del món del cine, que els costava molt poc aixecar una pel·lícula, doncs l'Agustí, que és una persona que ens ha donat molt i és per mi un referent, trobo que és molt trist que en el nostre país una persona com l'Agustí li costi molt aixecar una idea de pel·lícula, no? O que pugui acabar fent la pel·lícula que vol fer. No sé, és un tema molt complicat. Tu, Clara, què en penses? Realment, estic molt d'acord. Tenim un tros de pastís molt petit. Mm-hmm. I a més estem parlant de cinema d'autor. O sigui, al final no hi ha privilegiats en el món del cinema d'autor. Costa molt aixecar totes les pel·lícules, tota l'estona, no? I és el que diu l'Enric, si tenim un tros de pastís més gran, immediatament s'inclouran... Crec que serà molt més fàcil que hi hagin pel·lícules molt més diverses i veus molt més diverses. Si es donen punts que ara mateix em semblen necessaris a les dones per fer les pel·lícules. Tot i així, amb el sistema de punts, aquest any hi ha hagut un 16% de pel·lícules dirigides per dones. Vull dir, perquè hi ha gent que diu, ja no fan falta les quotes, hi ha moltes dones directores. Home, sí, 16%, tant que fan falta. 16%, és que és molt fort. Nosaltres som les primeres que voldríem que no hi hagués quotes. A mi m'encantaria que no hi haguessin quotes, però segueixen sent necessàries. I les quotes han d'estar en allò que no es dona la pasta. Jo crec que no després. A mi la idea que posin quotes en un festival... em sembla esgarrifosa, perquè penso, que després què passa? Que t'han donat del premi perquè els hi ha molat molt la teva pel·li o perquè ets una dona? Ara, que em donin més diners en una pel·lícula que és més inclusiva, em sembla molt bé. Ara mateix, em sembla necessari. I quin pal haver-se encara de qüestionar això quan et donen un premi? Dius perquè sóc dona o per la feina que he fet? Clar, això és horrorós. I després també entenc que... no sé, dintre els homes que es dediquen a això, que no són senyors que porten disfrutant de poder haver-se dedicat a això durant molt de temps, sinó que formen part de la precarietat que hi ha avui en dia, no? El seu paper que li toca viure ara en aquest present, de com a poder-se expressar lliurement en la seva... a la seva vida com a director, doncs també li és més difícil per les quotes. A mi el que més m'interessa de la paritat en el cine és el compartir el relat, no? Que al final el relat que arriba a la pantalla, que arriba a l'espectador, en el cine independent o no, sigui compartit. Heu fet especial hincapié, ara em surt en català, amb el tema dels diners, no? Amb el tema de la financiació. Que és cert, com hi ha molts pocs diners per fer cine i quan hi ha pocs diners i tothom porta una vida tan precària, és injust, no? Pot semblar injust dir que una pel·lícula feta per una dona és injust que tingui més finançació d'entrada pel fet de ser dona que una història potser escrita per un home que potser és millor. Aquest és com l'argument que molta gent utilitza. Però en el moment que es fan amb diners públics, tot i que sigui injust, hauria de fer-se de manera diversa i de manera plural, perquè els diners els paguem tots, al final. Mm-hmm. Això és com ho veig jo. Mm-hmm. De fet, ara parlàveu molt de precarietat. Vosaltres, amb els premis, diguem que d'alguna manera hi ha una espècie de validació de tic blau, no? El tic blau d'Instagram, diguem. Un gomet. Un gomet de color verd. Un gomet verd. En aquest cas,
guanyar un premi us ha generat un canvi de tendència a les vostres carreres a nivell econòmic, a nivell reconeixement social? Et garanteix més feina? No? Més pressió o més expectatives de cara a la resta? Què significa realment guanyar un premi? Clar, jo vaig guanyar molts premis de cop i volta, perquè vaig guanyar molts premis en el món del cine, en el món de la televisió, tot sota cop, i va ser com una explosió, un boom. Tu i Iñaki ho saps, tu i jo hem treballat junts fa 10 anys en el teatre i jo què sé, de sobte et validen, no? Et validen i don gust que et validin, perquè d'alguna manera... Hi ha molt sofriment, també, no? L'idiosincràsia d'aquest ofici, hi ha aquesta búsqueda de guanyar aquest premi, de guanyar un Goya, és com, joder, és el que estava buscant, no? És com... Sembla que sigui l'objectiu final. És, d'alguna manera... No, jo no m'enganyaré, jo estava buscant un Goya. Des de que va, no sé, buscava l'aprovació de la professió, del públic, del meu pare, la meva pròpia, no? I això passa perquè t'ho reconeixin des de fora, perquè reconèixer-t'ho tu des de dintre és molt més complicat, has de fer molta més teràpia, no? I sí, i canvien moltes coses. Canvia que sents que ja no s'ha de mostrar que ets bon actor, sinó que ja la gent ho pensa d'alguna manera perquè ha agradat la teva feina. Que és fort que aquest sentiment existeixi, comentant al principi que em dic que és una cosa que no és justa, que no és real, que no és meritocràtica, no? Però inconscientment et sents ultravalidat per això. Sí. Respires més tranquil. Respires més tranquil i a la vegada després hi ha tota la contra, que és que et fiques molta més pressió, que esperen més de tu. Esperen més de tu, que pots demanar més diners, però també a mi em passa que si demanes més diners vas a treballar com dels rius, hòstia, ho haig de fer molt bé, perquè... No em puc queixar. Sí, realment els premis són per promocionar-nos a nosaltres mateixos. Els premis aquests estan fets per fer-nos un autobombo perfecte, que no ens quedem sense feina, no? I que la gent segueixi veient les nostres pel·lícules, poder-les ensenyar i aquestes coses. Parlaves de la validació del teu pare. Tu, Enric, de fet, has guanyat la Biennal de Màlaga pel teu curt autoficcionat, Fuga, on es representa la relació del protagonista amb la paternitat, a través de la filla i també a través del pare, i els conflictes que tenen per validar-se i estimar-se bé. Un cop heu aconseguit aquesta validació, que també entenc que al final acaba sent una espècie de droga, no? O sigui, la validació social, en quins espais trobeu l'altra validació emocional? De qui espereu? En realitat, qui us agrada que us miri? Home, jo crec que la família és molt important en aquest cas, no? A mi encara em segueix passant una cosa, que dic, tinc 33 anys i encara el fet que la meva mare em digui estic orgullosa de tu, jo és com... Encara m'emociona. No, m'emociona profundament. Perquè hi ha aquesta cosa de, bueno, som nens, no? Sempre, i sempre estem buscant que et diguin, has fet molt bé els deures, has estat un excel·lent, no? Jo, en el meu cas, era molt bona nena i era molt bona estudiant, no? Sempre aquesta cosa de buscar aprovació, que és una cosa que al llarg dels anys amb teràpia estic intentant treure'm, no? Perquè a vegades, justament, buscar l'aprovació externa fa que te'n vagis a llocs comuns. I que si el que estàs intentant és seguir un camí més propi, més personal, que passa molt per l'autoconeixement, et farà arribar a llocs més arriscats i més interessants. Jo crec que hi ha alguna cosa de la creació artística que ha de passar per això necessàriament. Però al moment en què dius, si estàs buscant validació tota l'estona, acabaràs fent coses que saps que funcionen, que saps que la gent tradicionalment ha valorat o ha validat, i això és molt perillós. Jo crec que hi ha una cosa dels premis que són supernecessaris, i jo estic molt agraïda al que han fet per Libertat els premis, perquè de sobte Libertat és una pel·lícula que és molt difícil que la veiés molta gent, i l'ha vist molta gent, tampoc l'ha vist molta gent, no estem parlant d'un taquillazo aquí, però l'ha vist molta però gent. Però l'ha vist gent. Però bé, molt més del que em pensava, que cada cop que veig algú que va en una sala de cinema a veure Libertat li vull fer una abraçada personalment. Dic, ei, gràcies! No? Com, que fort! Em sembla, has dedicat una tarda a venir a veure la meva obra. És preciós, clar, això. És molt bonic. És molt bonic. Però hi ha una altra part dels premis que crec que és una mica perillosa, que és el fet de voler complaure, no? I com que és divertit, perquè és divertit, i és molt divertit que et reconeixin, i és molt bonic, i et fa... Pues, que tots anem al nostre ego, no? Sí, està clar. Però que busquis això, no? Aquesta idea de fer pel·lis per premis, que és veritat que, a més, hi ha un tipus de pel·li molt més premiada que els altres. En el cas dels actors, per exemple, el tema, que em sembla molt fort, com el tema del biòpic. Sí, o sigui, com pot ser que sempre estiguem com premiant l'actriu que fa que aquest any fa de... Bueno, no sé, jo vull fer un biòpic. Tu saps que si m'ofereixen un paper de biòpic, pues serà molt més fàcil que tenir un premi. O aquesta cosa que es verbalitza als rodatges, no, de quan algú està fent molt bé, uf, és que et nominaran. Uf, no ho he sentit mai, això. Sí. Saps com... Quin agòbio, a mi m'agobiaria moltíssim, eh? Hi ha una cosa que has dit, que lo de la família és molt cert, tio. És molt com la validació... Jo,
jo no he guanyat mai cap Goya, segurament no guanyi mai, però me'n recordo quan em van agafar Marlí, que era la meva primera gran vegada, com fent una feina ben pagada i tal, que després d'haver fet moltes coses petites amb l'Enric i altres coses i tal, me'n recordo quan la primera persona que vaig parlar va ser mon pare, quan el vas trucar li vas dir, papa, m'han agafat, va fer... Oh, bueno... com una cosa de... I vaig pensar, mare de Déu, com... Estava patint moltíssim. Pobre home. Sí, sí. Jo quan parlava dels jocs florals, ho fèiem en plan conya, però realment l'únic que volia és que els meus pares em diguessin molt bé, Alba. Però, ets molt llesta i enhorabona. Pare sí. Sociòleg, polític, mare literatura, logopeda, era com els IDEC, no? Vull que vegin que he tret el millor d'ells i que ho faig molt bé. Però en realitat també hi ha, en tot el procés de creixement i de maduresa, aquesta lluita amb els pares i també com... perquè és molt curiós que tens 30 anys i acabes necessitant el WhatsApp del teu pare o la teva mare dient-te, molt bé, cors. Clar, a mi em passa una cosa al revés de la Clara, que jo era un nen desastre, diguéssim. Uh-huh. No sé, a casa meva hi havia malament, el meu pare és un tio molt bastant mal humor. A l'escola vaig ser el típic dislèxic amb hiperactivitat, amb ansietat, on l'educació pública de l'Empordà en aquell moment no em va saber acompanyar molt bé, i jo vaig ser el típic nen amb molts problemes, inclús vaig fer bullying, rebia bullying a casa i feia bullying al col·le, molts problemes, no? I de sobte... I al col·le sempre m'havien dit que jo no seria res, saps, els professors. I... Un cas perdut. Sí, el típic cas perdut. Quan vaig començar a trobar un lloc, una pulsió, algun en el que jo em sentia còmode i bé, que hi havia un motor de venjança molt gran a tots els que van dir que jo no podria fer res a la meva vida, inclús gent de la meva família, no? I jo... Sí que hi havia un motor artístic molt gran, que era de jo passaria per sobre d'aquesta professió, em faria tot el mal que fes falta, perquè a vegades et fas molt de mal amb aquesta professió, per arribar a ser el millor, saps? Hi havia una mica aquesta puta merda, saps? Aquest motor nociu que era molt potent, perquè a la vegada era molt potent per acabar guanyant el puto Goya i el que faci falta perquè xupessin roda tots els altres, no? Mm-hmm. I és veritat que em va acompanyar una mica aquest motor de venjatiu, que era un motor molt potent, i ara que ja he passat per tot això, m'he donat compte que hi havia una mica aquest motor artístic, que era artístic, perquè era molt fort, i que ara estic en un moment molt dolç que estic com canviant-lo i buscant des de quin lloc puc treballar, doncs un lloc molt més sa. Però sí que hi havia això, i em venia de tota aquesta cosa. Anem a obrir el meló de la salut del cinema en català. Venim de parlar de Fugues... Fuga de talent a Madrid, com és el cas de l'Iñaki, que s'ha anat a veure l'estranger. Què passa amb aquest tema? Oh, pareu de marxar. Una cosa, és que tu et mors de ganes d'anar a Madrid. Cada vegada que hi tornes dius que t'hi has d'anar a viure. Òbviament, home. Perquè no sóc un màrtir, perquè la meva família en tenim prou amb un màrtir. Llavors jo aniré on em truqui la llamada de la barro. Allà que aniré, no, és broma, en realitat no li paro de dir que l'enganxaré amb cadenes i el faré tornar. És perquè em trobes a faltar, al fons. Això és veritat. En tot cas, Fuga de talent. Tots els vostres premis són produccions rodades en castellà. A què creieu que és degut? En el cas de Libertat, és que hi ha una nena colombiana que arriba a Catalunya i parla castellà. Ho simplifiquem. Però va ser així, és per això. No, és que la pel·lícula, o sigui, el guió no, anava d'això i llavors el 70% de la pel·lícula, que ens passa, hi ha quotes també, no? Que es pot finançar, que no, depenent del nivell de català. Clar, la pel·li és l'amistat entre dues nenes, que una d'elles acaba d'arribar a Colòmbia, que vaig rebre moltes crítiques per no fer la pel·li en català. I una de les crítiques, que no m'ho entres en un tuit, deia, és que perquè jo mala idea, vaig començar a contestar, dient, no, però enteneu-me, sisplau, estimeu-me, no tots? Perdoneu-me. Que la pel·lícula és d'una nena colombiana que arriba, i una dels tuits em posava, pues l'hauries d'haver fet que anés a classes de nivell C de català, la pel·lícula. Mare de Déu. Que se la veiés entrant... Gastarem temps narratiu. Allà al centre cívic del barri. Hola, vinc a fer... Com la Belén Funes, no? Allò que va fer, que va rebre un tuit que a mi va fer una gràcia, que vaig pensar, la gent és tonta, tio. Que perquè la Belén s'expressa millor en castellà i va recollir els Gaudí en castellà, va fer una entrevista a TV3 en castellà i no sé què més va fer en castellà i un tuit va dir Belén Funes, no sé què, recull el no sé quant, no sé què, i diu tres turons fan una serra. Està tot dit. Això va dir la Belén Funes, eh? No, això va dir el titaire aquell. Pobre Belén. Amb l'estelada, la foto de Twitter. No, o sigui, realment, deies que en plan que el finançament, o sigui, hi ha certes quotes que pots obtenir millor finançament si ho fas en castellà. No, què passa? Que perquè una pel·li pugui accedir al finançament d'una pel·lícula en català, ha de tenir més del 70% de la pel·lícula en català. En el meu cas, si jo volia fer que la família parés català, que ho volia d'entrada, no podíem accedir a cap de les ajudes en català i se'ns tancaven molt... Les de l'ICA, per exemple.
només dona una o dues pel·lícules a l'any en català. O sigui, té una quota que és per en català, però, o sigui, però clar, no, no podíem accedir a l'ajuda en català, però i la de castellà se'ns complicava perquè és una pel·li. Llavors, va ser una... Això és molt limitant, també. Com molt limitant. Hauries de poder fer la pel·lícula amb la llengua que et surti de l'entrecuix. És que la recaudació de diners per una pel·lícula és supercomplexa. Per exemple, Ràdio Televisió en Espanyola, que dona un tros de pastís, aquest any crec que no té cap ni una pel·lícula en català o de, no, de llengua no castellana, o molt poques, crec. Clar, vull dir, jo crec que en el fons també el que dieu està molt bé, però també hi ha un punt de considerar que si no ho fas en castellà, és a dir, si ho fas en català, pot ser que tingui menys repercussió o hi ha un acomplexament de dir bueno, que la meva no carrera fer. Creixerà menys? Que, ho pregunto, ho pregunto. Que, no, jo crec que hi va haver una mica un equívoc o una... No, que van començar a dir tot això de que poques pel·lícules hi ha rodades en català, que sembla que sigui com perquè els directors tenen ganes de fama i fer-ho en castellà. Mm-hmm. Molta... Tu creus que això no és així? No, que sé, potser en algun cas és així, però hi ha molta part que va de la producció, quan la productora està buscant els diners... Mm-hmm. Hi ha tot una política de tot això, que és que si TV3 o donen l'ICA o l'ISEC, respectivament, tenen unes normes. Si tu, jo me'n vaig anar a fer una pel·lícula a Mallorca fa poc, que com que hi havia diners de l'ISEC o de TV3, una part de l'equip havia de ser catalana, encara que rodés a Mallorca. Un tant per cent de l'idioma que es parlava havia de ser català i un altre tant per cent castellà. Hi ha tota una política de... justament del que parlàvem, no? Quotes, no? De les quotes, que s'han de respectar, perquè els diners venen d'on venen. A mi m'han dit, només pots rodar 5 setmanes, i quasi m'agafa un ictus, no? Va ser, no em puc rodar només 5 setmanes, i tu més temps. I per poder rodar més vam dir, vinga, doncs anem a fer aquesta subvenció, i necessitàvem copro europea, una coproductora belga. Llavors, clar, necessitàvem de sobte que hi hagués part de l'equip tècnic que fossin belgues, i de sobte, clar, a la pel·li es parla francès, però és que parlen francès perquè ho necessitàvem. Les coproduccions, per exemple, catalanes en Madrid moltes vegades són perquè si hi ha una productora catalana i una productora de Madrid poden demanar l'ajuda de la Comunitat de Madrid, la de l'ajuda de Catalunya, més l'ajuda del govern d'Espanya. Uh-huh. I va així, es van muntant bolillos per poder aixecar una pel·lícula. Que igual també la solució seria més diners des de les institucions catalanes. Exacte. Això per suposar. Al final es resumeix en això. Que ho hem parlat moltes vegades, i sobretot amb el tema de la llei de l'audiovisual, que la gent estava super encesa a Twitter i als mitjans dient, és que clar, no sé què, el Sánchez no està posant moltes traves per la llei de l'audiovisual, i pensava, ja, però que aquí, des dels pressupostos de Catalunya, és que no s'arriba al 2% en cultura. Què m'estàis contando? I ara parlaré sense saber del tot, però hi ha com la sensació de que quan va començar a vindre Netflix, HBO, Amazon Prime, totes les plataformes que s'han anat a Madrid, no? I han muntat allà com els estudis i totes les coses, el xiringuito, que va coincidir just quan aquí hi havia tot el procés de la independència i tot això. Això és una gran cagada. No sé. Que passés tot a Madrid. Que se'n vagi tot a Madrid, que tot es centralitzi a Madrid. Jo odio marxar. Odio marxar. Tinc una família amb dos nens petits i jo no vull marxar, jo vull treballar a Barcelona. Jo faig tejemenejes tot el rato per buscar coses que es rodin aquí, i es roda molt poc. I és una... I això, jo vaig aplaudir com un boig quan ho van dir els Gaudí, no? No puc permetre'm perdre 8 mesos del meu fill que acaba de néixer. Prioritzo la família, i la conciliació d'aquesta manera, si ho centralitzem tot a Madrid, o ens anem a viure a Madrid tota la família, arrossegues a tota la família, que també és una injustícia, i no, vull dir, és com... S'ha de fer feina. Totalment, i s'han de portar més produccions cap aquí, però això passa un altre cop per la inversió, i després també per... incorporar com més pluralitat de mirades, perquè crec que jo personalment tinc moltes ganes de fer més coses aquí. I ara em passa, per exemple, al juny me'n vaig 8 mesos a Madrid, 6 mesos a Madrid a fer una sèrie. Ja farem birres. Ja ens trobarem per allà. Més FOMO pels que estem aquí. És que tot el que m'ofereixen, que gairebé tot és allà. I és de sobte una sèrie que em va agradar molt i que era com desenvolupant i tal, i que m'anirà molt de gust, i és a Madrid. I pot... Bueno, deia una part que es roda a València, que em fa com gràcia, també. I a Mallorca. Ah, aquí, platgeta, eh? Ojo. Bueno, és que no hi ha... I a mi em fa molt de pena perquè dic, joder, tio, som una resistència. O sigui, tots els meus amics, bueno, la majoria, se n'estan anant a viure a Madrid. I que també és un pal haver de ser la resistència. És com, ai, és que estic farta d'estar tot el dia lluitant, no? Vull clar, ser la resistència. Jo vull viure aquí, però m'encanta Barcelona. Soc molt familiar, m'agrada viure aquí, però tota l'estona m'he d'anar a Madrid, visca el puto AVE. Per tu t'és incòmode o contradictori competir amb les teves companyes?
no em resulta incòmode en el sentit que no ho considero una competició. Jo no em considero que estigui competint. Però és veritat que a vegades, des dels mitjans, i això és molt perillós, es genera una comparació, que, per exemple, típic, no? Les niñas libertad, no? De comparar, i dius, per què no m'estàs comparant, o per què no estem comparant dues pel·lícules dirigides per homes, no? És com que sempre aquesta cosa de dones directores i de voler generar una competició, i jo crec que això ha sigut molt guai perquè ho hem rebutjat completament. O sigui, jo no sento que estigui competint amb cap d'elles, al contrari, el que volem és, el que deia abans, és com un tros de pastís més gran, perquè jo no estic competint contra la Pilar o contra la Carla o contra l'Helena quan estic intentant accedir a una subvenció o fer una pel·lícula. En realitat estic competint contra el patriarcat que ens dona un tros de pastís molt petit, no? Llavors, entre totes, crec que el que hem de fer és reclamar un tros de pastís més gran. Llavors ja no genera aquesta necessitat de competició entre dones, que això ho parlàvem amb la Júlia Solomonov, que és una directora d'una altra generació, té com 50 i pico, que em deia, a la nostra època competíem perquè érem tan poques i ens donaven tan poc que semblava que fos tu contra jo per accedir a aquest lloc, no? I això ho hem de rebutjar per complet. Seguim. Volíem explicar-vos com un moment en el... Bueno, volíem explicar-vos. Ah, vale, ja sé per on vas. Bueno, és que és un moment en el que jo vaig conèixer l'Iñaki, vale? És que... Llavors, l'Iñaki i jo... T'encanta aquesta història. És que és forta. L'Iñaki i jo ens vam conèixer en un sopar d'una amiga que tenim en comú, que l'amiga vivia a Madrid, sorpresa, i va venir a Barcelona i va fer un sopar amb la gent que viu a Barcelona. Exacte. Val? Un sopar en el qual estava Nati Peluso. Vale? Uau! Sí, fort. Sí, llavors, tothom volia estar al costat de Nati Peluso. I a mi l'Iñaki... Ens va tocar a l'altra banda, a la taula. Ens va tocar a l'altre costat, i no ens coneixíem, i estàvem un al costat de l'altre. Total, que ens vam posar a parlar. Ens vam caure molt bé i vam estar parlant de la cultura i tal. No hi havia un tema més interessant a parlar que aquest, vale? Si vaia pedants, vale? Llavors, aquell dia me recordo que l'Iñaki em va dir... Estàvem parlant de premis i ell em comentava que ell defensava que a les gales i a les catifes vermelles s'havia d'anar amb xàndal, perquè aquesta, això representava la precarietat del sector i que li semblava una pantomima haver-nos de posar allà amb brilli-brilli i vestits caríssims. I després... Sempre va ser molt cringe la imatge d'un actor o actriu que va a una gala, té una vida superprecària, se pone un vestidazo i després arriba a casa seva de 50 metres quadrats sense finestres a menjar-se un ja te como. Saps com? Em desperta com molt cringe. És així. Llavors a mi em desperta una cosa com de rebuig que no entenc massa perquè seguim fent això. Però també hi ha d'haver un punt de celebrar i de fer festa. Vull dir que també és com passar molt precari, som molt precaris. Tu vols ser princesa per sorpresa? Doncs un dia sí, perquè a mi no se m'ha convidat a cap gala i em deia per ells. Jo, per exemple, que em vaig ficar un traje de l'hòstia la primera vegada que em van fer un traje mida amb Mans Concept allà als Goya, que em vaig quedar i tal, no sé quantos, i era com... Si mai a la meva vida em hagués pogut pagar aquell traje, saps, ni lucir-lo, i de sobte dius, mira, pues... Princesa per un dia. Princesa per un dia. Després arriben les 12 i... Que tens raó, profundament tens raó, però dintre la frivolitat de sempre... Clar, no, sí, segurament, si algun dia em nomina algú, em fotré un trajazo i aniré un galote i seré superincoherent. O sigui, com faries les gales? Bueno, jo d'entrada m'imagino, jo que sé, una cosa més en un jardí, amb una birra a la mà, vestit d'humana vintage, amb make-up eufòria, jo què sé. Algú més coherent amb el que som. Estàs fent l'espot gratis Estrella d'Am aquest. Bueno, però és que al final tothom... Però és que, o sigui... Humana vintage, a mi que m'esteixi la Gorogoro, amor, bueno, ja, com a tothom. Però és que jo trobo més coherent això que acabar el luz de gas amb un trajazo esnifant del mateix rulo. En el jardí s'esnifaria també del mateix també rulo. També tens raó que hi hauria el mateix rulo al jardí. Dóna la sensació també que tant Enric com Clara com que tampoc enfatitzeu ni alimenteu molt el glamour a les vostres xarxes socials o a les catifes vermelles. És una cosa conscient o és una cosa de caràcter? De caràcter, crec, sí, no... Crec. Em fa vergonyeta. A mi també. Em fa vergonyeta. Sí que havia penjat allò com... Saps com per encaixar? Que veies que tothom penjava la foto en el fotocall i ho havia penjat i de sobte me recordo un dia que estava revisant el meu Instagram i em va fer tanta vergonya que ho vaig treure, però no era vergonya de que vaig veure la meva cara de gilipolles allà amb les marques darrere, amb un traje i vaig dir, hòstia, és que és... Sí, perquè tu de fet durant molt de temps ni tenia xarxes socials. No, vaig anar a Madrid i me'l vaig fer. Això que parlàvem, no? Sí, me'n vaig anar a Madrid i a Madrid em va com agafar com una cosa que semblava que n'havia de tenir. Com em parlava i em deia que com no tienes que hacerte, aparte vas a hacer una serie que tendrás muchos seguidores y después con ese privilegio pues podrás levantar tus propias cosas y tal y no sé cuántos y tal y no sé qué, y de sobte guau, tío, estrenaré Sky Rojo y tal y no sé cuántos, y potser, clar, que ells tenen 14 milions de seguidors a tot el món i buah, això es veurà tot el món, Netflix ho veuen 240 milions de persones al món, i me'l vaig fer. I resulta que vam fer una sèrie i tinc 40.000 seguidors de merda. Bueno, tio, no està gent malament. Està bé, però vull dir que jo què sé, que me'l trauré algun dia d'aquests. Els premis acostumen a tenir les mateixes categories sempre. Vosaltres, des de dins, trobeu a faltar alguna categoria en concret?
Jo l'altre ho pensat, em vaig trobar la Vicky Molló, que és l'ajudant de direcció de Libertat, me la vaig trobar, és la millor, me la vaig trobar pel carrer, sempre me la trobo pel carrer, però és pel mateix barri, i li vaig dir, tio, ho vaig pensar genuïnament, per què no hi ha una categoria d'ajudant de direcció? O sigui, hi ha direcció de producció, sí. Per què no hi ha ajudant de direcció? I són primordials en un rodatge, sense un bon ajudant de direcció no surt bé la pel·li. Com es vota això? Això és el problema, bueno, però també direcció de producció, com es vota? Perquè és molt difícil, perquè, el més difícil votem sempre. La direcció de producció és al final és com està gestionada tota la pel·lícula, no? Si la pel·lícula ha quedat bé, és com que... Però això no és millor pel·lícula? Millor cartell. És superimportant, el llenguatge visual d'una pel·lícula, el cartell aporta moltíssim. Sí, és Els Feroz, no? Els Feroz ho fan, per exemple. O al Saga Awards d'Estats Units voten el millor repartiment. Millor representant, d'actor. Millor representant. Aquí sí que ja rodarien cabezes. Millor psicòleg. Millor psicòleg. Millor terapeuta. Millor terapeuta. El terapeuta dels artistes. Abans comentàvem, no? Així fora de micros, que sempre has escrit com... pel·lícules on potser s'han endut el mèrit als altres de manera visible, com 10.000 quilòmetres, els dies que vindran. Ara que ets la cara visible d'això que t'està passant, que és la guionista i directora de Libertat. Perquè ella abans, tu, clar, abans només feies els guions. Sí. Com ho portaves abans? Trobaves a faltar el teu tros de pastís, aquesta metàfora que hem verbalitzat tant ara xerrant? Una de les coses que feia més por de dirigir era haver d'esdevenir com una certa persona pública. Uh-huh. O de sobte aquesta cosa, ara ets tu dient alguna cosa i la gent et jutjarà per això, no? Uh-huh. I fa com... Jo admiro molt els directors i les directores i sobretot crec que requereix molta fortalesa, i ho pensava quan estava escrivint amb ells, molta fortalesa psicològica, perquè hi ha molta pressió, en el fons. Uh-huh. Que és pressió que ens posem a nosaltres mateixos, perquè realment a ningú li importa tant el que estem fent. Però bueno, et donen molts diners, hi ha una responsabilitat molt gran, i després hi ha aquesta cosa que saps que la gent la veurà, els mitjans comentaran, no? Que hi haurà crítiques, no? Que dius, és que algú, potser que la gent no li agrada gens. I quan ets guionista, hi ha una altra persona que dona la cara per tu. I, no, i és molt més difícil que algú digui, buah, és que el problema és el guió, que també, eh? Però jo estava molt còmoda en la meva posició de guionista, i estava a casa, pues, en xandall, pues, escrivint els meus guions. De fet, he tornat a ser guionista perquè ho trobava molt a faltar. Però ara surts més al carrer, no? Ara surto molt més al carrer i no m'agrada tant sortir al carrer, eh? De dir que està molt sobrevalorat sortir al carrer tant. I ara, per seguir parlant de discursos, és una cosa que ens fa bastant risa a mi a l'Alba. Última pregunteta. Sí, última pregunteta. Deixem... Això bueno. Dura un minut i mig, però és que val la pena escoltar-ho sencer. There can be 100 people in the room and 99 don't believe in you, but I had this one incredible talent with me. There can be 100 people in the room and 99 don't believe in you, and you just need one to believe in you, and that was him. So you can have 100 people in the room that are watching you and 99 don't believe in you and one does, and that was him. So you know, there could be 100 people in the room and 99 don't believe, but all it takes is one. You know, 100 people can be in a room and 99 don't believe in you, and just one person believes in you, and it can change everything. There can be 100 people in the room and 99 don't believe in you, and just one does. You know, there can be 100 people in the room and 99 don't believe in you, and just one does. 100 people and there can be in a one room, right? And 99 don't believe in you, but just one believes, and it can change your whole life. 100 people in the room you could have, and 99 don't believe in you, and just one does, and it changes your whole life. And there can be 100 people in a room, maybe there is right now, and 99 don't believe in you, but all you need is just for one person to believe. I probably said this earlier, but there can be 100 people or 1,000 people in the room and 9,000 or 999 don't believe in you, and one does, and I would not be here without you. And vale, això és Lady Gaga, vale? fent-se la pitxa un lío. És David Nacido Ser Agradecido, i és ella que durant tota la temporada de premis de Star is Born va repetir el mateix discurs per activa i per passiva. Però una cosa, jo l'entenc, jo els podcasts dic exactament el mateix amb altres paraules. És molt estressant, tenir que sortir ja. I és com... Aquesta era la nostra pregunta. Aquest moment discurs, us poseu nervioses? Els prepareu abans? Els improviseu? Jo ho passo fatal. Jo he fet de tot. I he fet una miqueta de tot. I et fiques molt nerviós. Jo, el Goya, que crec que va ser el segon. Els antifeixistes, no? Espera, que el tenim. Por último... Y por último, y lo más importante, gracias... Uah. Gracias a todas las antifascistas del mundo. Venga, a UPA y...
Saps que tardo molt en dir-ho? Estava pensant, ho dic o no ho dic? Ho dic o no ho dic? Saps el rellum? Agafant carrer. Perquè sabia que tindria quotes. Us els prepareu els discursos? Sí, jo a la banyera. A mi m'han donat molt bon consell el Carlos Marquès de Maseda. M'ha dit, Clara, prepara-te'l perquè si no estàs molt nerviosa. Perquè jo no sé improvisar, no sóc actriu, sóc una actriu terrible. Llavors necessitava molt tenir-lo molt preparat per saber què. I tot així pensava, em quedaré en blanc. Tenia molta por d'entrebancar-me, molta por. I, però sí, me'l vaig preparar. Hi ha una mica d'hipocresia a vegades. També és absurd perquè dius, què és el que has de fer? Clar. Sí. Saps? Donar les gràcies. I després sempre hi ha el típic tuit de que ve la gent espontània, com s'agraeix els gaudir la gent espontània. I pues, perdona, estàs tenint un breakdown de la letxa allà dalt, com per no portar-ho preparat. I jo hi ha una cosa que penso, que l'altre dia a la gala, algú comentava, una Nora Navas, la gala dels Goya, el Pepe Sacristán va fer un discurs increïble, no? Super preparat i tal. Hi ha un món que és una gala per la gent. Uh-huh. Llavors, a mi el fet de tenir com un cert respecte cap al públic i de portar alguna cosa com una mica preparat, em sembla guai, perquè... O sigui, de sobte, tots hem vist discursos de 3 minuts. Hi ha discursos que són un pinyazo, eh? I estàs allà al sofà i dius, sisplau, calli. I no sé on, tal, i és com... Jo entenc, que tinguis moltes ganes d'agrair la teva tieta, però és una gala, i és per un públic, i és show business.